La llevantada que ha afectat Catalunya entre la nit d'aquest dimarts i matinada d'aquest dimecres ha deixat unes xifres prou significatives de pluja. Segons les dades facilitades per l'Agrupació Meteorològica d'Osona, entre la mitjanit i primera hora del matí d'aquest dimecres, a Viladrau hi han caigut 151,6 litres per metre quadrat. En altres punts de la comarca, la nit també ha sigut intensa pel que fa a pluges. A Ciuret han caigut 133 litres per metre quadrat i a Can Toni Gros, 120. Pel que fa al cabal del Ter, ha crescut significativament en comparació al seu nivell habitual, però sense desbordar-se, tot i que en alguns punts del seu pas per la comarca d'Osona l'aigua ha ascendit per la llera. Des de Protecció Civil s'informa que des de la capçalera del Ter fins al pantà de Sau, el cabal baixa extremadament alt, podent-hi haver desbordaments puntuals i aconsellant a la població extremar la precaució. Pel que fa a destrosses destacades a conseqüència de la llevantada, cal fixar-nos en la ciutat de Manlleu, on s'han provocat inundacions i algun desperfecte en zones de la ciutat. El dany més impactant, però, ha estat el descalçament de part de l'estructura de la passera que connecta l'embarcador del Ter amb la Devesa, sent aquesta una obra inaugurada el passat mes d'abril i que no ha sobreviscut al primer gran aiguat de l'any.